En aquesta granja d'Almacelles es produeixen entre 10 i 20 tones de caragols anualment. Aquests animals s'alimenten principalment a base de vegetals com bledes o raves i a fi d'endurir-ne la closca també se'ls enriqueix la dieta amb una mica de calci. Aquests mol·luscs requereixen una temperatura ambiental d'entre 15 i 20 graus i una terra esponjosa que els estimuli la reproducció. A hores d'ara, ells són dels pocs productors oficials de caragols, ja que la competència més directa és la del mercat negre, la del camp. Un fet que propicia que els preus oscil·lin durant els mesos de l'any. Durant l'estiu el preu oscil·la a baixar, estem parlant entre 5 i 6 euros, i a partir de setembre fins a l'aplec ara és quan va més car, va pujant, oscil·la pel tipus de fred, perquè el caragol no és un animal que continua creixent constantment, sinó l'aliment se paralitza, llavors hi ha menys quantitat de caragol, llavors quan és forta demanda. L'activitat helicicultora, asseguren, és inestable i insegura perquè tota la producció depèn totalment del clima. És per això que des de Caragols d'Almacelles investiguen constantment amb elements i instruments a fi d'intentar reduir els riscos patits per les condicions climatològiques. Els seus principals clients són locals de restauració i compradors minoritaris i des de fa uns anys col·laboren amb la gran festa del caragol, l'Aplec. Nosaltres vam entrar a l'Aplec farà 4 anys, intentant potenciar, ja que per nosaltres és un orgull que hi ha una festa tan important a Lleida, d'intentar oferir el nostre producte als penyistes. Vam arribar a un acord i fa 4 anys que estem oferint el nostre caragol als penyistes de l'Aplec. Lleida és actualment el principal mercat per a helicicultors com en Xavier, tot i que aquests animals a poc van despertant interès més enllà de Ponent. Restauradors de Tarragona, Barcelona i part de l'Aragó ja s'interessen pel caragol com un producte més del seu menú.